aquest principi actiu activem receptors a la cèl·lula que el que fan és reactivar la vida cel·lular. El que fem és activar el moviment i la proliferació de les cèl·lules de la pell i així millorar l'estat general de la pell. Aquest tractament cosmètic és un compost nanotecnològic creat al Parc Científic de Barcelona i amb capacitat per regenerar la pell danyada de mal pronòstic. És el descobriment més avançat d'Endor Nanotechnologies, que ja factura 500.000 euros i està especialitzada en investigació oncològica. Arrisquem molt en base a idees que en la majoria dels casos no funcionen, però si funcionen, el canvi és absolutament radical. Passem de no curar una malaltia a curar-la. Ara mateix tenim ja un precandidat per tumors de fetge i de pàncreas, amb el que ja obtenim resultats iguals o en alguns casos millors que la quimioteràpia actual, però sense efectes secundaris. iProteos, la primera empresa biotecnològica de l'Estat que ha aconseguit 100.000 euros gràcies al micromecenatge, treballen en un fàrmac de tercera generació que en un futur pot millorar la vida dels malalts d'esquizofrènia. El que farà aquest fàrmac serà millorar la capacitat de concentració, de memòria, que és sintomatologia cognitiva, que és el que fa que aquests malalts tinguin problemes de continuar amb la seva feina, de continuar amb els seus estudis. Aquestes investigacions maduren a Barcelona, en el primer parc científic que es va constituir a l'Estat espanyol, amb més de 2.000 professionals i 70 entitats que formen una gran xarxa. Tots aquests processos són processos llargs, però precisament entorns com el parc faciliten que siguin el més curts possibles, es facin els mínims errors possibles i, per tant, moltes de les coses a les quals s'està treballant avui aquí en dia podran traduir-se en serveis directes o productes directes pels nostres ciutadans. A Ordesa fa dècades que comercialitzen productes alimentaris i són els encarregats de liderar el projecte estatal Smart Foods, clau per reduir el risc d'algunes de les malalties cròniques més freqüents. Nosaltres busquem nous ingredients amb funcionalitat o activitat en àrees com, per exemple, la immunitat. Busquem la prevenció d'infeccions, busquem la maduració del sistema immunitari, busquem també la prevenció d'al·lèrgies. I aquí també estem buscant productes, components actius que ajudin a la maduració del sistema cognitiu en el lactant. En esta placa podemos encontrar bacterias aisladas de leche materna. Con estas bacterias trabajaremos en el proyecto Smart Foods probando las características beneficiosas que son capaces de conferir a los bebés. De fet, en els darrers 3 anys, aquest laboratori ha engegat més de 50 projectes d'alimentació infantil.